Hola, avui parlarem de les emocions. Però quin és el sentit de les emocions? Per què ens serveixen en la nostra vida diària? Doncs les emocions és com si fossin un sensor, un indicador. Ens indiquen què és el que ens està passant en una determinada situació o circumstància. Posarem un exemple. Nosaltres podem notar quan tenim fred o quan tenim calor. I això ens serveix per abrigar-nos més o, al contrari, per anar més fresquets. Si no volem refredar-nos i notem que fa fred, podem abrigar-nos. Si notem que fa calor, busquem l'ombra i així intentem no deshidratar-nos. Doncs les emocions funcionen igual. Quan aprenem a llegir què ens volen dir, ens ajuden a que la nostra acció en la vida quotidiana sigui més saludable. Les emocions van associades a sensacions físiques, per exemple, al ritme del cor, al ritme de la respiració, i també a bioquímiques, processos interns, per exemple, que diuen quins neurotransmissors o quines hormones circulen pel nostre sistema nerviós o pel nostre sistema sanguini. Això també s'ha de tenir en compte que les emocions, cada persona té una sensibilitat diferent i es poden viure les mateixes situacions amb més o menys intensitat. Quin és el problema generalment amb les emocions? Precisament és que no ens n'entenem a no ser que tinguin una intensitat molt gran. Llavors, l'utilitat és aprendre a identificar cadascuna de les emocions abans que la bola es faci massa grossa. Si en un moment determinat tenim una emoció que no ens agrada sentir, que per això normalment no la sentim, les volem evitar, per exemple, no ens agrada estar tristos, no ens agrada sentir por, llavors què passa? Que la deixem de banda. Però si hi ha una situació que realment requereix que nosaltres tinguem ràbia i no la deixem, aquesta ràbia, que no deixem sortir en petita dosi, es va acumulant i fa l'efecte una mica de l'olla a pressió, que arriba un moment que hi ha tanta pressió en l'olla que en el cas que no la deixem sortir per la vàlvula, doncs pot arribar a explotar. Es tracta justament d'això, que no arribem a aquest límit d'explotar, que ens desborden les emocions i ens arrosseguen, i tampoc, a l'altra banda, pot ser que les anem guardant, i al final ens queda com els cigrons cremats a dins de l'olla, no? Que ja no tenim ni capacitat de gaudir de la vida, perquè hem estat reprimint o evitant una emoció durant molt de temps. Quan parlem de les emocions, hi ha un parell de coses interessants que val la pena observar per començar a conèixer-nos i a conèixer les nostres pròpies emocions. D'una banda, que de tot el ventall d'emocions es poden agrupar com en famílies, i de fet les emocions bàsiques són 4 o 5. La ràbia, la por, la tristesa i l'alegria. I l'altra cosa que és molt interessant també és que solen anar aparellades les emocions. Sempre sentim dues emocions alhora. Una és la que som conscients que sentim, però si mirem una mica a darrere sempre n'hi pot haver una altra. Per exemple, estem molt enfadats perquè ha passat alguna cosa, ens ha passat alguna cosa, però si mirem una mica més a baix, darrere de l'enuig moltes vegades hi ha també la tristesa o la por, vés a saber. I si no, fixeu-vos-hi. I per acabar, sapigueu que totes les emocions tenen una funció. Fins i tot les emocions que ens resulten desagradables, en realitat ens estan donant pistes del que passa. I amb tota aquesta informació que ens donen les emocions, per nosaltres és més fàcil que les actuacions i les decisions que prenem a la vida quotidiana estiguin més en connexió amb nosaltres i ens siguin més útils i podem tenir una vida més satisfactòria.